Paula, em dic Sílvia Sanz, tinc 31 anys i soc tècnica de recerca a Embel Barcelona. Embel és el Laboratori Europeu de Biologia Molecular, que és tot un referent de les ciències de la vida a Europa. Vaig estudiar biotecnologia a la Universitat Autònoma de Barcelona, després vaig fer un màster en microbiologia a la Universitat de Barcelona i mentre estava fent el màster vaig començar a fer pràctiques a l'Institut de Salut Global investigant i treballant amb la malària i després un cop estava allà vaig tenir l'oportunitat de començar el meu doctorat allà i vaig estar uns 4-5 anys allà. Durant el meu doctorat vaig tenir l'oportunitat de poder marxar als Estats Units a fer una estada a un parell d'universitats, també no? Dintre del meu doctorat, investigant amb la malària. I vaig defensar la tesi i va arribar el moment de decidir, i ara què fas, Sílvia? No? Doncs vaig decidir no deixar de fer recerca i per tant vaig buscar feina com a tècnic de laboratori i vaig estar treballant en dos laboratoris diferents fins que em va sortir l'oportunitat d'entrar no? o de començar a treballar a Embel Barcelona amb el projecte de la doctora Maria Bernabéu, que és una experta internacional en malària cerebral i per tant no podia desaprofitar aquesta oportunitat. La malària és una malaltia parasitària molt important que afecta els humans. Està causada per un paràsit del gènere Plasmodium i es transmet mitjançant la picada d'un mosquit. El món, o gairebé la meitat de la població mundial, està en risc de patir aquesta malaltia i anualment se li atribueixen gairebé 500.000 de morts. Els principals símptomes d'aquesta malaltia són les febres recurrents que passen cada 48 o 72 hores en funció del paràsit que t'ha infectat. Sí que és veritat que és una malaltia que té cura i que hi ha un tractament, sempre i quan no hi hagin complicacions. Hi ha una part de la població o una part d'aquestes infeccions que deriven en complicacions i és el que s'anomena la malària severa. Dins de la malària severa hi ha una complicació important que és la malària cerebral, que és el que estem estudiant en el nostre laboratori. Què passa durant la malària cerebral? Els paràsits que viatgen pels vasos sanguinis, viatgen amb la sang, comencen a acumular-se als vasos més petits del cervell i un cop allà s'acumulen hi ha inflamació al cervell, les cèl·lules endotelials s'activen i hi ha un trencament de la barrera hematoencefàlica. La barrera hematoencefàlica és una barrera que tenim nosaltres al cervell o que tenim al cervell que la seva missió principal és això, no? Separar el fluid cerebral de la sang no? o d'altres fluids i per tant quan hi ha una acumulació i s'acaba trencant és el que acaba produint la mort d'aquestes persones. El que intentem fer nosaltres al laboratori és construir un model en tres dimensions artificial de barrera hematoencefàlica no? per saber què passa quan els pacients s'infecten amb el paràsit i aquest s'acumula al cervell. El primer de tot que volem fer és agafar no? els tipus cel·lulars que trobem dins del cervell i anar-los combinant a veure quina és la millor combinació o la que ens dona el model més similar al que està passant al cervell humà. I un cop tinguem això, doncs el proper pas serà introduir el paràsit dins d'aquest model i veure què passa. No? I per tant estarem imitant el que passa en el cervell dels humans. Cal tenir present que hi ha una altra afectació dins de la malària severa que és la malària placentària no? i que és una malaltia o aquesta variant de la malaltia afecta bàsicament a les dones. Com en el cervell, el que passa és que els paràsits s'acumulen als vasos sanguinis de les dones embarassades, a la placenta de les dones embarassades i té diferents complicacions, com pot ser el naixement prematur dels infants, el naixement amb baix pes i fins i tot la mort de l'infant com de la mare, no? I per tant podríem dir en general que la malària sí que entén de gènere i una altra vegada no? són les dones qui acaben patint aquesta complicació més important. I si ja anem a parlar només amb la recerca en general, jo tinc la sort d'estar en un grup liderat per una dona i a la institució on treballo, sí que és veritat que també estem molt en compte no? i tenim més dones liderant grups que no pas homes. No? Però som molt conscients que això no és el que passa en totes les institucions on bàsicament les posicions de poder o els líders de grups de recerca acaben sent no, posicions masculines. Per tant, no, venia a dir que una recerca on hi hagi més dones, on pugui haver-hi més persones dels països del sud, més persones amb LGTBI, no, acabarà fent que la ciència, no només per les persones que ho estiguin visquent, sinó perquè la ciència en si serà més diversa, més rica i per tant potser una mica millor, no? I per tant hem d'apostar per això.